la festa i la rauxa dels súbdits més histriònics del rei Carnestoltes. L'arribo, l'acte tradicional de rebuda del carnaval a Barcelona, ha omplert de música i color als carrers del Born. Està a punt d'arribar! Sí! El més gran dels Pocasoltes! Sí! El rei! I dit i fet, el rei Carnestoltes, que enguany tenia un aspecte molt similar al del cantant Pau Riba, ha arribat al Born Centre Cultural i, acompanyat per la seva comitiva, ha proclamat el seu regnat, convidant els ciutadans a perdre la vergonya, almenys per uns dies. Aboleixo, per tant, lleis, estatuts i jerarquies i decreto que durant 7 dies l'oli de la rauxa i el greix de la disbauxa facin que l'alegria llisqui per places i carrers i tota la ciutat sigui xauxa. Visca el Carnestoltes, que sóc jo! L'acte ha acabat amb uns espectaculars focs d'artifici en honor al rei Carnestoltes, una pirotècnia que la ciutat ja feia des del segle XVII. De fet, la festivitat del Carnaval a Barcelona se celebra amb més o menys intensitat des de fa 400 anys.